Catalunya, forta i ferma. Espanya fossa comuna de nacions. Una espurna incandescent s'ha topat amb combustible necessari per encendre tot un incendi abrasador que cremarà amb tot allò que hagi d'anar a la foguera. Des del 9 de novembre de 2014, a Catalunya es comptabilitzen més de 3.500 casos repressius. Davant el seu atac, passem a l'ofensiva. Prou muntatges policials. Plantem cara a la repressió. No hi ha sortida, tots ens som presos. Arriba el moment de segar cadenes per Catalunya, forta i ferma. I Espanya fossa comuna de